L'estany de Sils ocupa el punt més profund de la depressió de la selva. Aquest paisatge té un origen geològic definit. L'enfonsament del sòcol granític al llarg de les línies de falla va crear una conca sense sortida natural, capaç de retenir l'aigua. Amb el pas del temps, les erupcions basàltiques de l'entorn van estrènyer encara més aquest espai entre el Montseny i la serralada prelitoral. La conca s'omplia de les aigües procedents de Santa Coloma, Caldes, Massanet i Vidreres i va donar lloc a un gran estany permanent. Tot i que no podem datar amb exactitud quan van arribar els primers pobladors al que avui és el terme municipal de Sils, cal remuntar-se a la primera edat de la pedra tallada, al Paleolític inferior. Ja al segle VII abans de la nostra era, les comunitats de l'edat del ferro conreaven cereals als turons propers i aprofitaven els recursos d'un paisatge d'aiguamolls i boscos. Durant el període ibèric, entre els segles IV i I abans de Crist, el territori de Sils va consolidar una economia agrícola basada en la producció de cereals. L'emmagatzematge en sitges reflectia una gestió dels excedents i una organització social més complexa. A l'edat mitjana, durant els segles XII i XIII, apareixen diverses masies i es construeix l'església de Santa Maria. L'any 1247 s'impulsa el primer intent de dessecació, fruit d'un acord entre el vescomte de Cabrera i el bisbe de Girona. Les terres desguassades constituïen unes 1.400 vessanes, 306 hectàrees d'avui, però el 1322 una inundació va ofegar part important d'aquestes terres i al llarg dels 40 anys següents l'estany va recuperar la seva mida original. Al llarg de la seva història, els estanys de Sils han patit més intents de dessecació per tal de guanyar terrenys per l'agricultura i, sobretot, pal·liar els efectes perniciosos de la insalubritat de les aigües estancades. Al segle XVI, el nou propietari del vescomtat de Cabrera, Francesc I de Montcada i de Cardona, va ordenar la tala massiva de les deveses de l'estany, cosa que provocà l'obstrucció amb els brocs i les branques d'un gran canal que recollia part de les aigües. Això va fer que l'estany s'inundés. Va arribar a mesurar fins a 5 quilòmetres de llargada i va superar fins i tot l'estany de Banyoles, assolint la seva màxima capacitat. Molts habitants emmalaltiren i moriren de resultes d'això. Al segle XVIII, l'expansió agrària impulsa novament la dessecació, però el control efectiu de l'aigua no es consolidarà del tot fins al segle XIX. És al segle XIX, amb el desviament de la riera de Santa Coloma i la construcció de la séquia, quan es culmina la dessecació definitiva, cap al 1856. Això va permetre l'arribada del ferrocarril a Sils, el qual anà acompanyat d'un extraordinari desenvolupament del nucli silenc. Ja al segle XX, un cop superada la problemàtica endèmica de les inundacions i gràcies a la nova sensibilitat ecològica, s'han recuperat algunes zones humides i estanys petits a la conca de l'antic llac, que és una àrea protegida. Avui, el paisatge conserva la petjada d'una relació continuada entre el medi natural i les comunitats humanes que l'han habitat i transformat.